Sí, per si voleu. O li dones això? O li dones el ratolí. O passar el ratolí. Albert, tu n'has d'imprimir, però ja s'havien endut el pen. Jo el tinc, és igual, jo ho he fet. No, jo el tinc per ella. Hola. Sí. Qui ens falta? I l'Eva. Sí, hola. Hola, bona tarda a tothom. Intentem ser puntuals, ja ens passem 2 minuts, per tant ja ens passem massa temps. Bé, primer donar-vos la benvinguda a tots i totes, gràcies per venir. Aquest diguéssim és el primer exercici de transparència que tant els companys de la CUP com d'Esquerra promulgàvem en els nostres programes electorals i evidentment no només com a titulars sinó com a fets, i aquest diguéssim és el primer fet. Us explico una miqueta com anirà la sessió. En principi tenim previst que amb 1 hora i mitja ho tinguem enllestit, perquè és un divendres i perquè segurament tothom té coses a fer, sort a vosaltres, més que nosaltres. I per fer-ho dinàmic i que no s'allargui això molt, ho faríem en 1 hora i mitja. Aleshores, una miqueta el mecanisme serà el següent. Hi haurà un primer torn en què cadascun dels regidors i regidores explicaran quina ha estat la gestió aquests 6 mesos en cadascuna de les seves àrees, i després tindrem un torn de mitja horeta, si acabés abans les nostres intervencions, doncs això que guanyem, mitja horeta de pregs i preguntes. D'acord? Aleshores, els pregs i preguntes ho farem de la següent manera. Quan nosaltres comencem a fer l'exposició de tots els temes, en Marc anirà passant pel públic per aquella gent que vulgui demanar torn de paraula. D'acord? És a dir, el torn de paraula ha d'estar demanat en el moment en què comenci. Ell apuntarà el número d'ordre i el nom de la persona que demana la paraula. En quan acabem l'exposició, aleshores començarà el torn de paraula i en Marc anirà dient, doncs, el número 1, el senyor o la senyora tal, el número 2, el senyor o la senyora tal. D'acord? Es farà la pregunta i es farà la resposta. Diguéssim que no hi haurà rèplica pel fet que volem limitar una miqueta el temps i poder donar opció a la major part de persones que puguin fer preguntes. Per tant, concretem les preguntes, perquè també penseu que aquesta és la primera de les sessions que en un futur anirem fent. D'acord? Queda clar com anirà el mecanisme de la sessió? Aleshores, també us he de dir que aquest document que ara es visualitzarà aquí a mesura que anem avançant, doncs el penjarem a la web de l'Ajuntament i per tant us el podeu descarregar i revisar-lo i mirar-lo, i si a partir d'aquí surten més preguntes i les voleu fer a través d'internet, a correu electrònic que sigui o com vosaltres vulgueu, doncs sapigueu que aquesta informació estarà disponible per tothom. D'acord? Doncs bé, no m'allargo més perquè em sembla que ja m'he menjat el temps i passem a començar, diguéssim. Primer us voldria situar-vos una miqueta quina és l'àrea de transparència, perquè és una àrea nova que s'ha creat a dins del consistori. Aquesta àrea, diguéssim, engloba 2 regidories principalment, la de comunicació i la de participació. Creiem que aquesta àrea de transparència, tot i que dintre tingui aquestes 2 regidories, la transparència no és exclusiva d'aquestes 2, sinó que la transparència ha d'existir en totes les regidories i en totes les accions que cadascun
de nosaltres fem en les seves respectives regidories. No és exclusiu de comunicació ni de participació, ha de ser en tots aquells àmbits en què hi hagi una actuació política i un retorn a la ciutadania. Aleshores, comunicació i participació tenen especial interès en aquesta àrea perquè sense una bona comunicació no és possible donar una bona participació a la gent. La gent ha d'estar informada per poder participar d'allò que és públic i per tant, si no comuniquem bé les coses, no donem l'opció a participar com Déu mana. I participar, en aquest cas, també pots participar d'una manera correcta si estàs ben informat. Per tant, la nostra obligació no és una opció, la comunicació, la transparència i la participació no és una opció, és una obligació i la tenim molt arrelada. En quant a què hem fet durant aquests 6 mesos en aquests 2 àmbits, la comunicació i la participació, s'ha apostat per una comunicació de proximitat i de servei. En el sentit de proximitat hem potenciat molt, sobretot les xarxes socials, perquè creiem que això acosta la nostra acció a la ciutadania, amb un increment realment bo de tota la informació que es publicava sobretot al Facebook, informació de servei, informació d'utilitat pública i informació que creiem que en els últims 6 mesos ha estat bastant destacable, sobretot en volum i en qualitat en relació al que fins a aquests moments s'anava publicant no només a Facebook, sinó també a Twitter, a Instagram, a YouTube i al Flickr. Aquí hi ha una petita mostra sobretot del volum de posts que s'han publicat i també un creixement o una evolució dels usuaris, per tant, una mostra d'interès que si creixem en usuaris vol dir que el que publiquem és d'interès per tothom. Una altra de les coses que s'ha treballat és la revisió dels canals de comunicació per apostar per una millora de l'atenció en temps i en respostes. Vam veure que hi havia diferents canals i que de vegades molts canals no són sinònim de qualitat. Aleshores el que vam pensar és que havíem de reduir-los per posar una miqueta d'ordre, perquè internament molts canals també genera distorsions i no estaven ben definits els processos dintre de la casa per poder ser àgils en la resposta, i la primera decisió que vam prendre va ser reduir-los, analitzar quina és la manera que podem optimitzar-los i en el moment en què tinguem clar aquest pla, si cal obrir-ne, n'obrirem més. Però l'objectiu en tot cas és tenir-ne els més eficients possibles i ara en aquests moments potenciar sobretot la instància oficial, que és la que garantitza una resposta al ciutadà, i les peticions a través de formulari web perquè també permeten aquest control posterior. D'acord? Un altre dels grans reptes que teníem dintre del que és la comunicació és recuperar l'ENS. Recuperar l'ENS, i crec que ja en tenim la mostra als carrers de Sant Pol. Teníem en ment que l'ENS tornés a recuperar aquell esperit de revista cultural, revista del poble. Creiem que amb aquest número ja s'ha aconseguit i el que volem és consolidar-ho amb els propers i diferenciar el que és una revista cultural i de poble del que és informació de l'actuació del govern. Tenint aleshores aquestes dues publicacions, una que és mensual, que és el Sant Pol s'informa, en el que informem realment l'activitat de l'equip de govern, i l'ENS, diguéssim, que és una revista que sortirà cada 3 mesos i que volem que tingui un to més cultural i més de poble. Una altra de les potes dins la comunicació és el tema de la ràdio, la comunicació a través de la ràdio, i aquí hem fet una aposta fent un nou concurs, una nova licitació en el que som més ambiciosos el que volem que sigui la ràdio a Sant Pol. En aquest cas, aquí en el plec tècnic que s'ha demanat és que incorpori més presència de l'emissora a peu de carrer, que tinguem gent al carrer fent ràdio, l'emissió dels plens en directe, més participació de les entitats, i ja n'hi ha, però sempre és bo tenir-ne més, i augmentar els continguts informatius. Ara tenim un informatiu a la setmana i el que seria adient seria tenir-ne molts més, ja que la informació no és qüestió d'un dia, sinó que cada dia podem tenir informacions a traslladar al ciutadà. Dintre de l'àmbit de la transparència tenim un repte marcat i que aquest ja el tenim a sobre, i és que hi ha un mapa de l'Infoparticipa que diu en quin estat de transparència estan els ajuntaments. Això, al moment en què vam incorporar nosaltres a govern, estàvem en un 51,92%, diguéssim que un aprovat,
res a dir, està aprovat, però ens van proposar que en la propera revisió d'aquest indicador, que si no m'equivoco crec que és el mes de gener o febrer del 2020, doncs aconseguir el 90% en compliment de transparència. Un altre aspecte de transparència en la gestió municipal doncs, és donar veu, donar possibilitat a qualsevol ciutadà a poder, en aquest cas, posar-se en contacte amb l'Ajuntament, en la meva persona en aquest sentit, amb la qual jo tinc la porta oberta, tinc unes hores i em poden venir a comentar qualsevol cosa i qualsevol tema, qualsevol dels ciutadans de Sant Pol de Mar. S'ha fet una feina de redissenyar el web per poder-hi publicar els sous i retribucions de tots els càrrecs electes i inclús aquesta agenda que jo pugui tenir amb la ciutadania doncs, també és pública i tothom pot consultar doncs, a què dedica el temps al seu alcalde. Dins de més de la transparència hem incorporat les retransmissions dels plens a través de Facebook. De moment, pel feedback que tenim, amb una bona acollida, hi ha hagut bastants usuaris que s'han connectat, amb la qual cosa, a part de posar-ho fàcil, podent-ho fer aquí, la gent des de casa doncs, també pot veure i pot escoltar el que es parla en els plens d'aquest consistori. I a més, a partir dels últims plens doncs, ja s'han incorporat els plens íntegres en el canal de YouTube de l'Ajuntament, que també el volem potenciar perquè la gent se'l pugui descarregar i consultar-lo quan vulgui. I diguéssim que l'últim apartat en la part de transparència, el que estem fent doncs, és ja existeix un portal de transparència que ofereix a la Generalitat i aquí tots els ajuntaments van incorporant aquella informació pública i que l'estem actualitzant, estem afegint tota la informació que fins ara no hi era i actualitzant la que ja hi havia per tal que els ratis de transparència que ens exigeixen siguin el més alts possibles. I en l'últim apartat que em pertoquen a mi és el tema de la participació popular. Això estem ara començant-ho. Ja hem fet la redacció d'una primera proposta de reglament de participació on es proposen els òrgans i processos participatius i que un cop ho tinguem més treballat ho portarem a debat durant el 2020. I a més, aquest reglament també hi volem incorporar el tema de posar en marxa un procés participatiu per als pressupostos del 2020, no pot ser, serà per al 2021. D'acord? I aquesta és la meva part, li passo la veu a en David que us explicarà tot el que s'ha fet en el tema de seguretat. Merci, Albert. Si tens endavant, us explico una mica aquests 6 mesos la feina que s'ha fet a la regidoria de seguretat. Ho farem cronològicament, d'acord? Primer, quan vam entrar, el primer que vam fer va ser explicar a la plantilla de la policia local quin model de seguretat volíem nosaltres i com enteníem la seguretat. Nosaltres entenem la seguretat com un dret, és un dret social més de la població. Per tant, com a dret, el model de la policia ha de ser un model de la policia democràtic. La seguretat, com veieu aquí, es garanteix a partir de 2 elements, la prevenció i la proactivitat, i a través de diferents estratègies. Aquí n'expliquem resumidament 3. L'estratègia de la tolerància zero, amb les discriminacions, amb les violències ambientals, les violències masclistes, amb el racisme. Aquí hi ha d'haver-hi una tolerància zero. La següent estratègia del model de seguretat és la proximitat entesa com aquella policia pedagògica, aquella policia que aconsella, que ajuda a peu de carrer. I la tercera estratègia per a aquest model de seguretat que volem implementar és la de la policia comunitària, de comunitat, que això vol dir participació. Fer que la gent del poble, entitats, participin de la seva pròpia seguretat. D'acord? A través d'aquestes estratègies es poden garantir els diferents tipus de seguretat. I n'esmentem 3. La seguretat més humana, que és el benestar de les persones, la seguretat ciutadana, els drets i les llibertats, i la seguretat pública, que seria la convivència. Amb això sí que vam deixar clar a la plantilla de la policia local i treballarem per fer-ho possible, és que la gent vegi els policies com un aliat del poble. En tant que treballen i alguns viuen aquí a Sant Pol, són part d'aquest poble i per tant són aliats. No s'han de veure, i caminarem cap aquí, com una gent que ve de fora a multar. Aquest no és el model que volem. Després d'explicar aquest model, primer quan entrem el que fem és conèixer. No podem
fer canvis ni proposar canvis sense conèixer la regidoria. Coneixem els protocols d'actuació de la policia interns, la coordinació interna entre els comandaments i els agents, el funcionament intern amb altres departaments de l'Ajuntament, les persones, ens vam entrevistar amb la plantilla per conèixer el que pensaven ells del que funcionava, el que no funcionava d'aquest departament, i això realment ens va anar molt bé conèixer els policies a nivell humà i a nivell professional. El resultat, com a tot arreu, hi ha mancances, però també hi ha virtuts. I a partir d'aquest coneixement que hem fet durant aquests primers mesos és quan podem començar a fer els canvis que proposem. A nivell humà, dels primers canvis que hi ha hagut, hi ha un nou coordinador, el nou coordinador de la policia, qui assumeix la prefectura, ara mateix és el caporal Joan Chimissanes. Creiem que és un perfil que s'ajusta més a la nostra filosofia de policia de proximitat i comunitària, i també hem obert una convocatòria amb concurs d'oposició perquè entrin nous agents, 5 nous agents. En principi entraran al febrer. Primeres actuacions que hem fet per millorar el servei de la seguretat i de mobilitat. Hem canviat la priorització del carrer del Consolat de Mar i el carrer Nou. Haureu vist uns cartells, que és el cartell blau que hi ha unes figures d'un nen jugant en pilota. Això vol dir que la prioritat són els vianants i no els cotxes. Això creiem que disminuirà el trànsit innecessari per a aquesta zona del poble. Hem fet un estudi de les dades de les sancions als vehicles. Del gener fins a l'octubre està fet l'estudi, l'hem d'ampliar fins al desembre, per saber, si vols fer canvis, primer has de saber, has de tenir un mapa de la realitat, per saber quines són les sancions que es posen més aquí a Sant Pol, als vehicles. No us estranyar, potser, que la que es posa més és la d'aparcament de la zona blava, el rellotge, que m'he descuidat, que m'he passat l'hora, etc. Què hem fet també, que també és important? Fomentar la cohesió i la confiança amb la plantilla, entre ella i amb el govern. Ara mateix també estem en una fase d'estudi, perquè no hi era, no existeix, estem estudiant i hem començat a redactar el que serà, i esperem presentar-lo l'any 2020, el Pla Director de l'Actuació de la Policia Local. Serà aquella guia que guiï l'actuació dels policies locals en cadascuna de les funcions que assumeixen. Això també ens servirà pels nous agents que s'incorporin a explicar-los, miri, el model d'aquí a Sant Pol és aquest, i aquesta és l'actuació que vostès han de fer quan tinguin aquest servei o un altre. I l'altre tema que estem estudiant és la participació en la seguretat de la pròpia població, el que us deia abans de la policia comunitària. Això com ho fem? A través de la Junta de Seguretat, que es podria fer, que entitats del poble participin a la pròpia Junta de Seguretat, hem de crear una comissió de seguretat oberta, ho estem estudiant. Per últim, les properes actuacions que posarem en marxa els propers mesos, primer de tot, els nous agents que entrin, aquests els haurà d'ensenyar com és el poble, els costums, en tot el ventall del poble, i formar-los, també fer una mínima formació fins que no vagin a l'escola de policia. Amb l'estudi de les sancions, el que farem també és rebaixar les sancions d'aquelles que considerem que no són adequades, que tenen una quantia massa elevada, aquestes sancions les rebaixarem. I acabarem la redacció del Pla Director de l'Actuació de la Policia Local, que això ja és molta feina, és una feina que no es veu, però que anirà molt bé pels propers anys, i això s'ha de fer, i l'aprovarem. I per últim, acabar de decidir com fem aquest model de policia comunitària, com la gent participa de la seva pròpia seguretat amb el servei de la policia local. I fins aquí la meva explicació. Gràcies. Bona tarda. Jo us explicaré la regidoria de Cultura i la de Promoció Econòmica. Com molt bé ha dit en David, els primers mesos són per veure com funciona tot, per veure què hi ha. I el que està molt clar és que hi ha una sèrie d'agents molt potents a nivell cultural a Sant Pol, un d'ells la biblioteca, l'Arxiu Municipal també ho és, i les entitats i les associacions.
entre aquests, sobretot la biblioteca i les entitats i les associacions, són els que van marcant la programació cultural de la vila. Llavors, d'entrada, mirar com estan les coses, mirar com es fan, mirar quina oferta hi ha, i ara ja seria el moment de començar a canviar una mica o a decidir entre tots quins canvis volem. El primer que sí que hem fet des de la Regidoria de Cultura és començar a reorganitzar els espais municipals. Hi ha molts espais municipals que es podrien aprofitar molt més, que es poden, no que es poden, que s'han de compartir, s'han de democratitzar els espais municipals. I en aquest sentit el primer que s'ha fet, o que hem fet ara fa poc, ha estat recuperar els pisos de Can Figueres, que la Gemma ja us explicarà, que com que són pisos, es dedicaran a habitatge social. Però la idea és que tots els espais municipals es gestionin d'una manera més democràtica, que siguin oberts a tothom, que tothom en pugui gaudir, que tothom els pugui utilitzar. L'altra cosa serà reprogramar una mica les activitats culturals i fer-ho des d'una visió una mica més global. N'hi ha moltes, n'hi ha moltíssimes, és veritat, hi ha molta activitat, però de vegades activitats que xoquen amb altres, coses que es programen el mateix dia, ofertes reiterades d'alguna cosa i en canvi altres sectors que queden oblidats. Llavors això es faria reactivant el Consell Municipal de Cultura. O sigui, que siguem tots plegats o totes plegades les que decidim quina oferta cultural volem, quines mancances hi ha i què volem tenir a la vila. D'acord? Pel que fa... Perdoneu, Pel que fa, sí. A la Regidoria de Promoció Econòmica també una mica penseu que tant a cultura com a promoció econòmica es programa gairebé d'un any per l'altre, és a dir, quan acaba la festa major hi ha en paraules les orquestres per la festa major de l'any següent. Per tant, tot el que hi havia és el que ja estava programat. Continuarem, evidentment, donant suport al comerç local i ampliant aquest suport també a la indústria. Ara engegarem l'oferta, perdó, perquè potser no trobo la paraula, el concurs, perdó, gràcies, per ampliar les parades del mercat municipal, que està realment sota mínims i seria una llàstima perdre'l. Hi ha 4 parades i l'hem de reactivar, per tant, és el que farem ara de cara al bon temps. I una altra de les coses que volem fer és buscar la singularització de les activitats, és a dir, apostar per alguna activitat que sigui prou potent, que sigui transversal, que tingui un aspecte cultural però que també serveixi per promoure econòmicament tant els allotjaments com els restaurants, com els bars, com les botigues, però que sigui singular, que vingui gent de fora, que no sigui... que hi ha molta oferta de fires, d'activitats. Busquem alguna que realment sigui una marca i només de Sant Pol. I estem amb això de moment. Pel que fa a la Regidoria d'Equitat, hi ha molta feina feta a dins de l'Ajuntament, és veritat, hi ha moltes coses molt ben fetes i que no eren molt visibles. Des de la Regidoria... Perdó, no ho faré més. Des de la Regidoria creiem que una de les coses importants és l'educació i la prevenció. Per tant, ja s'ha fet formació, per exemple, al cos de policia sobre atenció a víctimes de violència de gènere i atenció a agressors, o sigui, no només com tractar amb una dona que ve i ha estat agredida, sinó què fer en cas que trobis l'agressor. S'ha de mirar tot. Pel que fa a educació, també la Gemma us explicarà que el de les xerrades d'educació sexoafectiva a l'institut, prevenció ja es va fer aquest estiu, ja venia d'abans, ja estava emparaulat, un punt lila a la festa major i un servei que es diu Somnit, que
per l'edat que tenim tots aquí, potser no el vau veure, era un servei pedagògic a la platja, sobretot en els entorns d'oci, es va fer a la festa major, i un servei que el que feia era pedagogia. 2 persones, un noi i una noia joves, que explicaven des de temes d'alcohol, de drogues, de sexualitat, que s'asseien allà amb la canalla i xerraven. I tant els feien bufar perquè veiessin quin nivell d'alcohol ja tenien ells a la sang, com era una conversa. I és un servei que va estar molt ben valorat per als joves que en van ser usuaris i que continuarem amb aquest. I passo-la. Bona tarda a tothom. Avui em toca parlar de 2 regidories que, com sabeu, són molt divertides. Una és Hisenda i l'altra és Serveis Municipals. I em sento com un rellotge, perquè això ha de durar 1 hora, jo sóc la peça just central i, diguéssim que anem superbé de temps, a veure si no ho espatllem. Veig que comencem per Hisenda. Suposo que ja us imagineu que no us puc explicar el detall dels pressupostos perquè us avorriríeu, us adormiríeu tots i ja no voldríeu venir mai més a cap exposició del govern, però és evident que sí que us haig d'explicar quin és, diguéssim, el fet més transcendent del moment que estem passant des del punt de vista econòmic al municipi, i per això en aquesta diapositiva us he remès començant pel pressupost del 2018. Per què el 2018, tan enrere? Perquè el 2018, fruit d'haver trencat unes regles de despesa del que seria la llei d'estabilitat pressupostària, se'ns va, entre cometes, castigar els exercicis 2019 i 2020 a fer un pla d'estabilitat. Vol dir que l'exercici corrent, el que estem tancant ara, ha sigut un exercici que el seu pressupost no ha sigut triat única i exclusivament pels seus criteris polítics, sinó sota la vigilància d'un pla d'estabilitat, i el que ara estem redactant, que si Déu vol l'aprovarem la primera quinzena del 2020, altra vegada també està vigilat amb uns criteris de despesa que no poden passar d'uns percentatges molt concrets agafant l'exercici 2018 com a referència. Bàsicament això què vol dir? Per què us ho explico això? Us ho explico perquè, malgrat Sant Pol, avui per avui es pot dir que és un municipi solvent, no tenim problemes econòmics a l'Ajuntament, sí que ens veiem amb l'obligació de contenir la despesa per complir aquests plans d'estabilitat. Per què els hem de complir aquests plans d'estabilitat? Doncs perquè si no els complim ens castigaran 2 anys més, com els nens petits. De cara a la paret, torna a fer pla d'estabilitat, torna a contenir la teva despesa. El nostre objectiu, el 2020, és, malgrat tenim projectes ambiciosos que després us explicaran, és fer la quadratura del cercle i intentar donar-vos el màxim servei, donar-nos a tots el màxim servei possible amb uns pressupostos molt continguts, molt més continguts del que en realitat podrien ser. Per d'aquesta manera poder-nos alliberar del pla d'estabilitat i de cara al 2021-22 poder gaudir una mica d'allò que és nostre, que no és de l'Estat, perquè amb tot això m'he oblidat de dir-vos que tot això de la llei d'estabilitat pressupostària és una trampa que fa l'estat espanyol, que obliga a les administracions locals a generar superàvit per camuflar els seus dèficits de cara a Brussel·les. O sigui, els ajuntaments estem generant superàvits que no ens deixen gastar, ens obliguen a amortitzar deute, perquè així ells, amb el seu còmput total de dèficit de les administracions públiques, quan ho diuen a la tele, diuen el dèficit de les administracions públiques, que inclouen els ajuntaments, els hi surt més arregladet. És una manera d'ells arreglar les seves comptes, és castigar-nos a nosaltres des d'un punt de vista polític, però ja us dic, ho afrontem amb serenitat, amb il·lusió, i dius que el 2020 potser no serà el que tots voldríem, no? Fa un moment els companys deien que hi ha plans que estan al calaix, es quedaran al calaix, els tenim, i el 2021 estarem en condicions de poder-los executar amb tota seguretat. Tot i que ja després us explicaran, això no vol dir que no tirem endavant reptes importants de cara al 2020. Pel que fa a serveis municipals i una mica en el mateix concepte de contingència pressupostària, el que estem fent és fer un recull d'informació, un aprenentatge
La regidoria de serveis municipals, com sabeu, és la que governa la brigada. La brigada és un col·lectiu de com a mínim 22 persones, 22 dones i homes, que cada dia surten al carrer, són les mans de l'Ajuntament. Ens cobreixen 5 potes primordials del que és la gestió municipal, que és la neteja, enllumenat públic, manteniment i petites obres i manteniment de lo que és tot el que són els equipaments municipals, la jardineria i, per exemple, aquest any més de 156 actuacions que fan suport a tot el que és l'activitat cultural, lúdica i econòmica del nostre municipi. 156 vegades en 365 dies que han sortit a muntar escenaris, desmuntar escenaris, posar taules, treure taules, etc. Tot això ho fem en 14 vehicles i en un espai antic, vell, que és el sindicat, compartit, com sabeu, amb 2 grans entitats, que són els geganters i les carrosses de Reis. I tot això el que mereix és, per part nostra, un llarg moment, sense presses, de reflexió, perquè parlem d'una estructura que des del punt de vista polític i organitzatiu segurament als anys 80 era exactament la mateixa, que s'ha anat continuant, ha anat creixent, però a mi em dóna la sensació que ningú s'ha aturat una mica a pensar realment si aquesta estructura organitzativa dona sortida a el que realment s'ha acabat convertint, que és una maquinària molt gran. Si fos una empresa de serveis, seria una empresa de serveis molt gran. Com que tampoc podem, per el que he explicat abans, prendre grans decisions, el que estem fent és agafant, recollint dades per prendre decisions en el futur i, si Déu vol, que siguin acertades. Bé, hola, què tal? Jo soc la Gemma, us explicaré aquestes 3 regidories, sanitat, platges i benestar social. Bé, intentaré ser breu perquè s'han fet coses i per no fer-me pesada intentaré ser breu. Primer de tot, s'han dut a terme una campanya d'arxipatge i de cens de gossos. Això és com ho hem fet a través d'un informador que està adscrit al Servei de Medi Ambient, fent campanya al carrer, informant a la gent que els gossos tenen que anar censats, xipats. És una obligació, una persona que tingui un gos, el gos té que estar censat, té que anar xipat i té que portar una placa. I això, a la llarga, el que fas és fomentar una tinença responsable d'aquests animals. També s'ha revisat l'ordenança de gossos, això ens ha portat feina, i el que farem és el mes de gener farem una jornada participativa, perquè això és el que diu la llei que s'ha de fer i tenim ganes de fer-ho així, jornada participativa, perquè hi haurà aspectes que val la pena debatre i llavors això ho farem al gener i després ja es publicarà l'ordenança. També s'han fet un increment, també una campanya d'increment de les inspeccions sanitàries a tot el que són els establiments de restauració, amb la idea, si convé, de fer una sanció si no es compleixen la normativa i no fan cas de les resolucions que se'ls diu que s'han de fer. Més que tot, amb la idea sempre d'educar per prevenir i per protegir l'usuari. Sempre amb aquesta idea. I s'ha començat també la redacció de l'ordenança de platges. També això es va presentar en un ple, no sé si aquest o anterior, s'ha fet una delegació de competències de la recollida d'animal domèstic a través del Consell Comarcal. És un bon servei i fins ara ho feia el centre de Pedra Castell, que està a Canet, es va acabar la concessió, tampoc no tenien ganes de seguir i això és un bon element. És un servei que és de 24 hores al dia, 361 dies l'any, servei veterinari i, a més, a banda de la recollida, també fomenta l'educació, les adopcions i és un bon element. A banda d'això, com a sanitat pública, el que hem fet també és intentar controlar millor les colònies de gats ferals, incrementant en l'últim semestre les esterilitzacions de gats. S'ha comprat inclús una gàbia perquè sigui més fàcil i tot això s'ha fet amb la coordinació tenim una coordinadora, una gatista i amb uns voluntaris. A banda d'això, també s'ha assumit intervencions de gats ferals atropellats al carrer, inclús últimament, les últimes setmanes, hi ha hagut
uns enverinaments a una colònia de gats de Roques Blanques, que evidentment l'Ajuntament també ha assumit. Hi ha una gateta morta, una gateta que l'Ajuntament ja havia esterilitzat i que la van enverinar. Endavant. Com a regidoria de Sanitat també tenim l'obligació de fer promoció de la salut i això s'han fet diferents coses. La que és més destacable és que el mes d'octubre, i aprofitant un taller promogut per la Diputació de Barcelona per estimular l'esmorzar saludable en els nanos de l'Institut de primer d'ESO, vàrem aprofitar, se'ns va ocórrer la idea d'aprofitar i durant aquell mateix dilluns, això va ser un dilluns, els 3 dilluns següents, els hi vàrem portar fruita fresca, fruita de temporada i de proximitat. Van ser 4 dilluns, em consta que va ser molt ben acceptat, no va quedar una peça de fruita. Un dia els hi van portar pomes, peres, nectarines, i em sembla que l'última era la mandarina perquè és la més tardana, no és d'aquí, és de València, però bueno. I després també ens vàrem adherir a una campanya de la Generalitat que protagonitzava Enrique Rubio per evitar que els joves comencessin l'addicció al tabac. A banda d'això, el que explicàvem, tallers fomentats per la Diputació, però que jo tenia especial interès sobretot amb l'educació afectivo-sexual, que fins ara a l'Institut es feien xerrades a partir de tercer d'ESO i aquest any es farà a segon d'ESO, perquè a tercer d'ESO jo penso que anàvem tard i es faran a segon d'ESO. A banda d'això també alimentació saludable, pantalles i tot això. Campanya de donació de sang, els alumnes inclús van anar a veure el banc de sangs i teixits. Endavant. També s'ha estudiat, ara hi ha la regidoria de platges, la regidoria de platges serà més curteta, s'ha estudiat incrementar el servei de les hores de salvament com a mínim i valorar una nova cartelleria per informar de l'estat de les platges. Això s'ha estudiat, possiblement de cara a l'any que ve, de moment haurem de seguir igual per al tema pressupostari, com deia l'Albert. S'ha tornat, per tema de certificació de platges, s'ha tornat a demanar la bandera blava, és una certificació de qualitat molt reconeguda i ens hem plantejat sol·licitar, com a mínim plantejant-nos-ho, sol·licitar la Q de qualitat, que és una meta més prestigiosa, farem l'adhesió i veurem què passa, com a mínim intentar-ho. La gestió de la platja de les barques. Com sabeu, s'ha començat a reorganitzar les barques que estan a la platja de les barques. Això és perquè el govern anterior ja havia començat a fer la feina des de l'any 2012. Com comença tot plegat? Vol dir que les barques estan ocupant un domini públic que no poden. O sigui, les barques no poden estar a la platja durant tot l'any, únicament poden estar durant el període d'estiu, que és quan estan incloses dins el pla d'usos. A l'hivern les barques es tenen que retirar. L'any 2012 Ports va fer una proposta de dir traslladem les barques, les portem a la pista i a la part de la marina seca, a la part davant de la pista poliesportiva. Durant tots aquests anys el consistori anterior ha anat fent gestions amb el nàutic, amb ports, etc., fins que a dia d'avui nosaltres el que hem fet és portar-ho a terme. Llavors, al mes d'octubre es van començar a traslladar les barques, les que havien fet la sol·licitud totes han pogut entrar a dins la pista poliesportiva i ara què ens queda per fer? El que ens queda per fer és, han quedat encara barques a la platja, s'han d'identificar, com que no s'han de treure, s'ha d'avisar als usuaris sobre acte i s'han de treure, com que no tenim on posar-les, al cap de 15 dies que estiguin identificades, possiblement aniran a de ballestar. I ens queda també el tema dels patins. Els patins també s'han de treure d'allà, s'han d'organitzar bé i hem demanat un pressupost i estem pendents d'aquest pressupost, per organitzar-ho i aniran davant de la pista poliesportiva. Ja està, tira, ja ho he dit. I ara anem a la regidoria de Benestar Social i Gent Gran. Bé, hi ha hagut feina amb aquesta regidoria, però penso que les coses estan anant bé. Estic contenta perquè hem aconseguit estabilitzar la plantilla. Veníem d'una època complicada, amb baixes, renúncies, i ens vam trobar amb un servei una miqueta
desestructurat i jo penso que s'ha aconseguit estabilitzar la plantilla. Ara tenim una educadora social que fa tasques de coordinació, tenim també una treballadora social i possiblement tindrem una altra educadora social. Això ha permès fer molta feina, assumir casos nous, assumir projectes nous, assumir coordinació amb entitats, amb Càritas, amb l'Institut, amb l'escola, amb Cal Arturo, diferents coordinacions que, com que s'han fet tanta feina, ha portat la idea de fer nous projectes. També s'ha estabilitzat una treballadora social que ve de la Diputació, un dia a la setmana, que només es dedica a fer temes de llei de dependència. Portàvem molts casos enredarits, s'han actualitzat aquests casos i n'hem fet de nous. I, a més, s'han revisat els casos antics perquè la gent, la seva dependència va canviant i s'han d'anar. Llavors això també s'ha pogut portar a terme. Endavant. S'ha posat en marxa el projecte de reforç escolar que s'anomena CIE, de reforç escolar i habilitats, que això es fa juntament amb un conveni amb Càritas i l'Institut i l'escola. S'ha habilitat una sala, enguany aquest any es fa a nivell de les antigues escoles, és un espai digne, els nanos tenen wifi i s'ofereix amb nanos des de primària fins a l'ESO. Són grups variats i coordinats sempre des de serveis socials. Hem elaborat un reglament de pisos d'inclusió social, de temporalitat, de pisos d'allotjament temporal en situació d'exclusió social. Són 3 pisos petitons que estan al carrer Habana, els pisos antics de protecció oficial, són aquests 3 pisos. S'ha elaborat el reglament, això es presentarà en el pròxim ple i és una bona cosa, és un projecte pioner, cobreix necessitats i anirà acompanyat d'una educadora que els acompanyarà, perquè la idea és que és temporalitat, hi haurà un màxim de 2 anys per estar-s'hi i la idea és fer el treball amb la gent que allà s'hi estigui perquè donar cabuda als pròxims. I sempre són sota criteri, l'adjudicació serà criteri social, econòmic i de necessitat de l'habitatge. I com deia l'Anna, també hem recuperat els pisos, estem en tràmit de recuperar els pisos de Can Figueres i una possibilitat seria vincular-los, això s'ha d'acabar de parlar, però jo penso que és una possibilitat acabar-los de vincular amb serveis socials, doncs perquè hi ha molta necessitat social de pisos i hi ha casos realment urgents i extrems en el poble, gent que està vivint en condicions insalubles, gent que estan ocupats, gent que estan vivint en pensions i que els hi hem de donar sortida. El servei d'atenció a domicili s'ha modificat l'entenda econòmica, això ja s'ha presentat al ple. Hem incrementat el número d'hores per el que us explicava abans, perquè tenim una treballadora social que un dia a la setmana es dedica només a fer dependència i, per tant, juntament amb l'estabilització de plantilla hem fet més demandes, més recursos i, per tant, hem augmentat les hores i és un bon recurs. També de cara al mes de gener s'aprovarà això també és un tema molt important, és un SAT. Això és un programa, es diu PADA, Programa d'Atenció a Domicili en Augment de l'Alta Hospitalària. Això és un conveni que s'ha fet, que es farà i que s'aprovarà el mes de gener juntament amb Treball Social de l'Hospital, que cobreix les necessitats d'una persona que ingressi bé, que ingressa a l'hospital i que de cop i volta té una dependència sobrevinguda, que no era valorable i que quan el donen d'alta, molt dependent, com que serveis socials té un temps per donar resposta, això et dona un temps immediat. El malalt surt avui i demà té un educador social, té un treballador familiar en allà, per ajudar-lo. Dona el màxim de temporalitat, el màxim de temps que es pot tenir aquest servei, em penso que és d'1 mes, i a partir d'aquí la majoria es donen d'alta i la resta que necessitin ha donat temps a serveis socials per fer el SAT que dèiem abans. Normalment solen ser fractures de fèmur, solen ser coses així, la majoria són situacions traumàtiques d'aquestes. Perquè s'ha augmentat els recursos tècnics, hem comprat caminadors, hem comprat material pel taller de la memòria i amb gent gran ens hem reunit amb la Marea en diverses ocasions per donar resposta a les seves sol·licituds de demanda de transport
econòmica de transport social, de transport, ajuts al transport, i penso que ens en sortirem. De cara al gener em vaig comprometre a una reunió que així tindrem amb ells per definitivament explicar-los la solució que hem trobat, i a banda d'això ens hem replantejat també les sortides per la dinamització de la gent gran. Es feien 3-4 sortides l'any, hi havia queixes, ens van transmetre queixes de que realment eren cares, que no tothom hi pot accedir, llavors això ens ho hem de replantejar, hem de fer la marea. També penso que la gent gran ens pot ajudar. Què voleu fer? Què podem nosaltres oferir? Sortides més pròximes, sortides més barates, que siguin més a l'abast de tothom, perquè tothom pugui tenir opció de sortir del poble, fer coses que siguin més a l'abast de tothom. La Marea amb això també ens ajudarà amb les seves opinions i demandes. I per part meva ja estic. Som-hi en aquest recull d'aquests primers 6 mesos. Jo a l'hora de parlar, en aquest cas, d'urbanisme i de medi ambient, ho faré des de l'òptica d'explicar de l'àrea de territori, que en aquest cas l'àrea de territori, serveis territorials, inclou urbanisme, medi ambient, platges i també habitatge. I en aquest cas compartim diferents regidories. Des de l'urbanisme i medi ambient començar a explicar les actuacions que s'hagin pogut fer en 6 mesos és una mica difícil, perquè en aquests àmbits ja sabeu que les actuacions són de llarg recorregut. Per tant, jo m'agradaria més explicar com hem abordat la feina d'aquests primers 6 mesos d'entrar a l'Ajuntament. Jo una mica recollint el que explicava l'Albert sobre els serveis municipals, una de les primeres coses que vam intentar fer, una de les primeres perspectives, era intentar conèixer tots els serveis que des de l'àrea d'urbanisme i medi ambient es presten i que molts d'ells també són comuns amb la brigada. Per tant, per intentar conèixer tots els serveis que des de l'Ajuntament s'estan prestant i tots aquells serveis i contractes externalitzats que en aquest moment el servei a l'Ajuntament no pot prestar directament, però que ho fa de manera indirecta. Per tant, clar, tots aquests serveis abarquen des del manteniment de les zones verdes, ajardinades, el control de plagues, la neteja de platges, la recollida selectiva de residus, la deixalleria, tot un munt de serveis que des d'aquesta àrea s'estan donant. Per tant, d'entrada, el més important era conèixer quin era l'abast de tots els serveis externalitzats que estàvem donant. Per què? Perquè primer els hem de conèixer, hem de saber què s'està fent, però també per intentar valorar si s'està realitzant un servei, un bon servei, els hem de poder conèixer i els hem de poder sobretot d'avaluar. Aquest és una mica el primer abordatge que vam tenir a l'hora d'entrar a l'àrea de medi ambient i urbanisme. Un cop hem anat coneixent, és una tasca important de recollir tot el que s'està fent, hem considerat que una de les primeres actuacions sobretot era prioritzar la part sobretot de la gestió dels residus i de la recollida de la brossa. Entenem que de les primeres feines que hem d'abordar és veure com podem millorar en aquests moments el tant per cent que tenim de recollida selectiva, que ja és molt important perquè estem per sobre del 60% i són un dels municipis de la comarca que més recull de forma selectiva, però entenem que és un servei que podem millorar i per tant és on hem començat a posar-hi més feina. També sí que és veritat que també contem que, suposo que molts de vosaltres ho haureu vist, s'ha incorporat un informador mediambiental que en aquest cas ja el anireu veient, és el que anirà desenvolupant les diferents campanyes informatives, però a més és aquella persona que davant de qualsevol dubte o que vulgueu fer aportacions les pot anar recollint. Dintre d'aquestes primeres actuacions prioritàries també creiem que ja hem començat que s'ha d'abordar el tema de la gestió de la deixalleria. La deixalleria és un servei que estem prestant de forma conveniada a la Vallalta, amb l'Ajuntament de Sant Cebrià, i per el que ja prevèiem, però i a més per les queixes que estem rebent i per allò que hem vist, creiem que és un servei que hem d'abordar de forma prioritària perquè no s'està donant un bon servei. En aquest moment la gestió d'aquest servei s'està fent de forma delegada a una empresa públic-privada gestionada per al Consell Comarcal i de totes l'hem de posar sobre la taula i avaluar realment com ho podem millorar perquè hi ha molta feina a fer.
Si continuem, dintre de les primeres actuacions que hem començat a fer i que no deixen de ser actuacions que ja es porten fent però que nosaltres hem prioritzat, és continuar amb el canvi a nivell d'enllumenat, el canvi de lluminàries per anar fent una transició cap a sistemes, en aquest cas, més eficients com són els LEDs. Això és un pla d'actuació que l'Ajuntament ja tenia engegat però que hem anat prioritzant i s'està treballant tant des de les urbanitzacions com es van canviar en diferents zones del municipi. Una altra de les actuacions que considerem també prioritàries, però aquí amb una nova perspectiva. Entenem i hem rebut en aquest cas propostes que sí que hi ha algunes zones del municipi que es consideren que estan poc il·luminades i són poc segures. Per tant, el que volem és inclús des d'una perspectiva de gènere poder abordar, en aquest cas, fer una anàlisi de quines zones del municipi cal que hi posem més atenció. Una altra de les actuacions que hem començat a abordar, també perquè considerem que és important, és com millorar l'accessibilitat, en aquest cas, dels diferents serveis municipals i també de les diferents, sobretot, voreres del nucli antic. Aquí m'agrada recordar que recollim una proposta d'una persona molt estimada que en aquest cas en un dels darrers plens ens ho va fer arribar i que entenem que nosaltres també és una actuació que hem de fer, que és com millorar l'accessibilitat dels nostres veïns, sobretot en els serveis municipals. També, en principi, és una de les actuacions que hem començat. A l'hora d'abordar la feina d'urbanisme i medi ambient, l'altra perspectiva que nosaltres ens està donant, penso que guia les directrius que estem posant en marxa, és sobretot treballar en la línia de prioritzant allò que ens agradaria haver trobat nosaltres com a equip de govern quan ens hem incorporat. En aquest cas estem parlant que hem començat a abordar el que seria un pla el que ha d'arribar a ser un pla especial de protecció d'edificis catalogats. Tenim un bon cens d'edificis del municipi, però considerem que això l'hem de poder portar en un pla especial de protecció. De la mateixa manera que en la nostra política de conservació del patrimoni ambiental i cultural, considerem que hem d'abordar també la redacció d'un pla especial de protecció, per exemple, de l'arbrat. En aquesta línia també hem començat a redactar una possible ordenança municipal que reguli la tala d'arbres. Totes aquestes, en aquest cas, noves línies d'actuació, per això considerem que no es poden impulsar si no posem sobre la taula instruments realment de participació en què es pugui treballar amb tots els agents i tots els actius del municipi que tinguin alguna cosa a dir. Per tant, considerem prioritari, i això és el que volem fer, tornar a revisar el que seria el reglament de la Junta de Patrimoni i activar altres instruments de participació com podria ser el Consell de Medi Ambient que ja havia existit. Des d'una altra perspectiva, que és la que ens guia des d'Urbanisme i Medi Ambient, considerem que en aquest cas una de les perspectives és poder portar a terme el que considerem el nostre model de poble, que sempre hem dit que ha de ser un model de poble equilibrat, compacte, socialment cohesionat, que moderi i racionalitzi el consum de sòl, que protegeixi les àrees que siguin urbanitzades i que, per tant, aquest model de poble és el que ens ha portat... Gràcies, perquè tinc una mica de... És el que ens ha portat, sobretot, i que ens està guiant amb altres actuacions que ens estan portant molta energia i en aquest cas, com podria ser, si és la següent, com podria ser tota la lluita que estem portant a terme per intentar contra la instal·lació de l'antena famosa de telecomunicacions i que això realment ens està portant molta energia perquè ja tenim en aquest moment un nou recurs i l'estem treballant.
Aquest model de poble també entenem que és el que ens està guiant, sobretot que les companyes ja ho han explicat, d'alguna de les actuacions que s'han considerat prioritàries, però que estem realment analitzant la realitat de l'habitatge del municipi. S'ha començat en aquest moment per actuacions prioritàries perquè hi ha realment una necessitat d'habitatge social, però això no treu que a partir d'ara amb les companyes de la regidora d'habitatge i de les altres regidories puguem definir i començar a definir el que són polítiques d'habitatge per poder promoure que a Sant Pol tots puguem viure-hi d'una forma digna. I ja dintre d'aquest model, d'aquestes directrius, són les que ens porten a que, i després explicarem en aquest cas aquest nou projecte amb la regidora d'Educació, però sobretot a plantejar projectes com és el del nou institut, que el que han de fer és respondre a una necessitat, que en aquest cas ja parlarem, però respondre a una necessitat urgent del municipi, que ens plantegem que en aquest cas el projecte en un termini màxim, esperem, de 3 anys puguem tenir un nou institut. Això sí, un nou institut que no suposi la construcció de més habitatges en el nostre municipi. Per tant, el que posem sobre la taula és la solució a un problema, però des d'una forma totalment sostenible per nosaltres. I totes aquestes línies d'actuació i maneres de treballar entenem que ens han de conduir sobretot perquè els nous projectes a definir el que és el nostre model de poble i que esperem que com a gran objectiu també puguem treballar en el que seria tornar a revisar el pla d'ordenació municipal que en aquest cas en el seu moment va quedar aturat. Li passo ara la paraula a l'Eva, la regidora d'Educació, i després ens agradaria poder parlar amb més detall del projecte, en aquest cas de l'Institut, que és el que considerem que és el gran projecte i prioritat de mandat. Bé, bona tarda. Des de la regidoria d'Esports, des que vam començar, vam creure que el més important era trobar-nos amb les diferents entitats esportives, que aquí a Sant Pol en són unes quantes, per veure una miqueta en quin estat estaven, quines necessitats tenien i quins eren els seus projectes. Ens hem reunit amb l'Atlètic Club Sant Pol, que aquest any, com sabeu, fa el centenari, amb el bàsquet i amb el tennis, que han renovat junta, i que això vol dir que està en bona salut les entitats esportives, perquè vol dir que hi ha gent que té ganes d'iniciar un projecte i té ganes de tirar tot això endavant, que com sabeu tots porta molta feina tirar una entitat endavant. I ens queda trobar-nos amb la petanca i amb el Club Nàutic, amb el qual esperem trobar-nos d'aquí poc, per veure quina relació podem arribar, sobretot amb el Nàutic, per promocionar les activitats que estiguin obertes al mar, que fins ara aquí a Sant Pol ja es comencen a fer coses, se'n fan moltes, però seguir promocionant l'esport de cara al mar, que de cara als joves en tenim poquet. També hem donat suport en l'organització de les diferents entitats esportives, que creiem que són la base de l'esport aquí a Sant Pol, que són les que organitzen majoritàriament l'esport. Aquí teniu tot el seguit d'activitats que s'han anat fent, que sobretot s'ha donat un suport logístic, allà on no arriben les entitats mirem d'arribar-hi nosaltres, sobretot amb el que deia l'Albert de la brigada, que estan a tot arreu, i amb tot allò que ells necessiten nosaltres hi estem al darrere, sempre que ens ho demanen. La majoria són d'estiu, també hi ha la marxa Sant Pau, el de cap, el futsal a la punta, les 24 hores de futbito, el bàsquet 3x3, que també és l'estiu. Teniu aquí tot el seguit d'activitats amb les que es participen. Hi ha també, que no sortia aquest any, ja han començat les activitats del centenari del Sant Pol, amb el que també estem en converses per poder col·laborar amb tot el que sigui possible amb ells. I després, en les que no són, en les que potser no hi ha alguna entitat esportiva al darrere, doncs mirem de promocionar aquells esports de la manera que sigui possible. I s'ha fet el vòlei platja, s'ha fet el tenis platja,
S'han fet unes sortides de marxa nòrdica dedicades a la gent gran, que han anat per diferents llocs de Catalunya a fer diferents sortides, que ha tingut molt d'èxit. Estem pendents també de la cursa de Sant Esteve i es va fer la nit de l'esport a l'estiu per donar premis a aquells esportistes que d'una manera o d'una altra havien fet una tasca reconeguda important. Què més tenim? Després hi ha, a part de les entitats esportives, també intentem promocionar l'esport a l'aire lliure. Hi ha unes màquines que ja fa temps que estan en diferents zones de Sant Pol, n'hi ha unes al Parc del Litoral, unes altres al Parc dels Gegants, unes altres a Morer, i s'han fet algunes activitats perquè la gent gran sobretot aprengués a fer-les anar i sapiguessin com funcionen, perquè la gent gran, una manera d'incentivar l'esport amb la gent gran perquè surtin i facin esport, si més no, estiguin una mica activats. Després també hi ha, al principi de tot, jo crec que va ser gairebé una de les primeres activitats que vam fer, de signar un conveni amb l'equip bàsquet femení Maresme. És un equip que ve de Llavaneres i que a Llavaneres no tenien lloc on entrenar i ens van demanar a veure si podien utilitzar el pavelló per venir a fer els seus entrenaments i per a veure si podien venir a fer els partits que jugaven a casa. Per tant, us convido a tots, si algun dia us agrada el bàsquet i voleu anar a veure bàsquet femení, doncs aquí a Sant Pol en tenim, el pavelló. I després hem fet, fa poc, vam signar per fer una col·laboració amb una revista esportiva que es diu l'Esportiu Maresme, per tant de promocionar les entitats esportives de Sant Pol. Llavors farem de moment, hem iniciat amb, farem 4 participacions a la revista en què 4 entitats esportives, que ara hem de mirar de quina manera ho farem, puguin fer un article promocionant o explicant quines són les activitats que porten a terme i que la gent les conegui per fer-ne promoció i que la gent que hi estigui interessada s'hi pugui acostar, pugui preguntar, pugui afegir-se amb aquesta entitat. Per últim, a la part d'esports, que no s'ha fet però que és una de les coses que tenim pendents de cara a l'any vinent així, és fer un consell d'esports, per dir-ho d'alguna manera, per trobar-nos entre totes les entitats, conèixer-nos, veure quines activitats fa cadascú i ajudar-nos d'alguna manera. Les entitats esportives són les que mouen l'esport a Sant Pol, per tant necessitem que es coneguin i que es donin suport les unes a les altres i és una manera de conèixer-nos, tenir el Consell d'Esports. Després, pel que fa a joventut, s'ha fet el casal d'estiu, com ja fa anys que es porta a terme. Aquí a Sant Pol, com ja sabeu, hi ha molts casals d'estiu, gairebé hi ha més casals d'estiu que nens, perquè n'hi ha moltíssims. I aquest any s'acabava el contracte i ara ha sortit a licitació de cara a l'estiu vinent per veure qui pot organitzar el casal d'estiu que es fa a les escoles. S'ha seguit amb l'espai jove de Cal Arturo, és un espai que funciona molt bé, està dedicat sobretot als adolescents, com ja sabeu a la tarda no van a l'institut, llavors és un espai que tenen per poder-hi anar a fer deures, a trobar-se amb els companys, els hi organitzen sortides, llavors tenen una estona de la tarda ocupada i, si més no, pels de primer i segon d'ESO funciona molt bé. Estan allà tota la tarda i Cal Arturo està a la tarda tota plena d'adolescents fent activitats. Després, en relació a aquestes activitats que s'han fet a l'hivern, es va allargar aquest servei a l'estiu, perquè els adolescents, el casal d'estiu ja se'ls feia petit, diguéssim, i van intentar, es va fer d'alguna manera allargar aquest servei perquè els adolescents tinguessin alguna cosa a fer i tinguessin ganes de fer activitats i fer sortides. Després també tenim en un conveni amb el Consell Comarcal un servei de mobilitat internacional per aquells adolescents que estan interessats o en anar a treballar o en anar a estudiar a l'estranger, se'ls dona suport
en tot allò que necessitin, de trobar un país, de trobar una universitat, allà on volen anar, o de demanar consell per veure què poden fer en el cas que vulguin sortir i anar a l'estranger. També es va organitzar un curs de premonitors, també per adolescents, a l'estiu. Va durar molt poquet, però va tenir bona acollida i estem pensant segurament en l'estiu vinent seguir amb aquest servei perquè és una cosa que creiem que és interessant, que els nens puguin començar la seva formació de cara a quan siguin més grans i vulguin anar a una entitat esportiva o en un casal d'estiu a treballar, que ja tinguin uns mínims de formació per poder anar a ajudar i anar a col·laborar. I després hi ha el Parc de Nadal, ja sabeu, pels nens, a les vacances de Nadal, per als que vulguin, durant uns quants dies hi ha el parc aquí al pavelló i estem en coordinació amb Sant Cebrià, llavors uns quants dies el fem aquí a Sant Pol i uns quants dies l'obren a Sant Cebrià per tots els nens i nenes que vulguin. Institut Escola. Som-hi. Bé, deixem a veure una mica d'aigua. Comenci que és el tubet. Aviam, per començar a explicar el projecte d'Institut Escola hauríem de començar a explicar potser quines situacions hem trobat quan vam entrar a l'Ajuntament. El primer que ens hem trobat i que ja hem explicat és que en aquest cas el projecte que l'anterior govern tenia sobre la taula preveia la construcció d'un institut, però suposava, per la construcció d'aquest nou institut, suposava que havia d'haver-hi una modificació de planejament, un tràmit urbanístic que ens creiem que ja estava del tot enllestit i la nostra sorpresa va ser que el primer que se'ns va explicar és que aquest tràmit urbanístic no estava ni de bon tros enllestit, estava suspès en aquest cas administrativament per la Comissió d'Urbanisme de la Generalitat i que per tant era un projecte que no era tan immediat com semblava. Això que en un principi ens creiem que podia ser un problema, doncs ho hem convertit realment en una oportunitat per trobar una nova solució. Quina solució és la que posem sobre la taula? Que en aquest moment ja no és un projecte que diem no, és un projecte que podrem fer dintre de 7, 8, 9 anys perquè no tenim pressa. No, en aquest moment és un projecte del tot prioritari perquè cal donar resposta a una situació del tot urgent, que és que tenim 400 alumnes en uns mòduls en el Parc del Litoral, amb una situació, amb un espai del tot insuficient. Per tant, aquesta és una urgència que cal abordar. Quina és la proposta que vam posar sobre la taula? En aquest cas, poder buscar una solució que suposés un tràmit urbanístic que fos del tot abordable, en aquest cas des de l'Ajuntament. Els projectes, una mica perquè posar-lo en situació, el projecte d'institut que abans ens plantejava és un projecte, en aquest cas, de l'anterior govern, que el que suposava és que l'Ajuntament havia d'obtenir un solar que no teníem i que en aquest cas, a un cop l'obtingués, el que havia de fer era cedir-lo, en aquest cas, del tot urbanitzat, en aquest cas al Departament d'Ensenyament, perquè el Departament d'Ensenyament iniciés la construcció. Clar, el calendari que ens van posar sobre la taula d'entrada al Departament d'Ensenyament és que ens va dir que tan bon punt, en el moment en què l'Ajuntament disposés del solar, pel cap vagi com a mínim, el Departament d'Ensenyament necessitava 4 anys més per poder edificar i poder disposar, en aquest cas, de pressupost perquè no estava previst. Per tant, ens situàvem en un escenari que podríem tenir a l'institut d'aquí 7-8 anys. Per tant, la proposta que urbanísticament i des de tot l'equip de govern vam posar sobre la taula era que es podia construir un institut, però en solar municipal, vull dir, en solar que ja tinguéssim.
En aquest cas, el projecte que posàvem sobre la taula és el del que es diu un 316 o un 318, que això suposa construir el nou edifici al costat de l'escola, en solar municipal, per tant no hem d'esperar que s'acabi un tràmit urbanístic per poder disposar d'un solar, i al ser un projecte escola-institut permet, en aquest cas, amb menys metres, poder iniciar la construcció de l'edifici. I aquest és una mica el que ens ha guiat a portar aquesta proposta. És un projecte que urbanísticament és molt més fàcil de solventar i que també dona, en aquest cas, solució no a l'Institut de la Vallalta, perquè ja no parlem de l'Institut de la Vallalta, sinó parlem de l'Institut de Sant Pol, per atendre les necessitats dels joves de Sant Pol. Perquè properament, en aquest cas l'Ajuntament de Sant Cebrià, el proper mes de setembre, també iniciarà una escola-institut per atendre els joves de Sant Cebrià de 3 a 16 anys. Els joves, en aquest cas de Sant Iscle, hauran de, això ja es decidirà, vull dir, les famílies de Sant Iscle hauran de decidir en quin centre d'ensenyament poden accedir. Jo li passo la paraula a l'Eva, que per una mica pugui explicar en aquest cas què suposa el projecte d'escola-institut i a partir d'aquí... Bueno, aquí sí. Fet al revés. Bé, aquí teniu una mica el plànol del solar on ha d'anar l'Institut Escola. A veure, deixa'm que m'aixequi que el vegi. La part de color gris és el que és ara l'actual centre de l'escola, del CEIP Sant Pau, l'escola Sant Pau. I les zones de color lila són les zones de nova construcció. La part aquesta que fa una... Puc anar cap allà? Aquí hi hauria, per entendre's, aquí hi hauria el camp de futbol, a la part de dalt hi ha la carretera, això és l'escola Sant Pau. Aquesta part de color lila és una part que ara us explicaré i aquesta és la part on aniria la part d'educació secundària i batxillerat. Aquí hi hauria la part dels 12 als 18 anys. Estàvem pendents d'urbanisme a veure si, segons el que poguéssim edificar, es podria fer fins als 16 anys o fins als 18. Depèn de si ens deixaven aixecar planta baixa més un pis o planta baixa i 2 pisos. Si només podíem fer planta baixa i un pis, el projecte 318 no hi cabia. Ens van dir que sí, que podíem fer planta baixa i 2 pisos, per tant podem donar cabuda a l'educació Sant Pol dels 3 als 18 anys. És a dir, l'educació obligatòria s'acaba als 16, llavors als 16 anys qui vol pot marxar, evidentment, però aquell que es vulgui quedar tindrà la possibilitat de quedar-se aquí a Sant Pol i seguir estudiant fins als 18 anys. De fet, ara, en aquesta zona d'aquí, tenim uns mòduls que ja és on fan el primer de batxillerat. Per tant, aquí a Sant Pol ja tenim alumnes que estan fent el primer de batxillerat. Llavors, és igual, sí. L'Institut Escola suposa, en el cas de Sant Pol, que serà una fusió de 2 centres que ja existeixen. Hi ha l'Institut i hi ha l'escola. Llavors, ara la feina que tenim és d'ajuntar l'Institut i l'escola en un sol projecte, amb un sol equip directiu i amb un claustre més gran. Això podria ser un centre 316 que no tingués batxillerat o un centre 318. Això una mica és el que ha explicat la Isabel, que com que els terrenys ja són de l'Ajuntament no hem de dependre de ningú i de fet podem posar-nos a construir tan bon punt ho necessitem. Aleshores, com que el que havíem de fer era molt urgent, aquest estiu vinent, el 2020, ja s'iniciaran les obres. Aquí... Pots tirar enrere? L'altre, el mapa. Aquí, sí. El 2020 començarem ja amb l'ampliació de l'escola. Aleshores, aquí, on s'acaba l'escola, hi ha un porxo abans no comencin els vestidors. I aquí farem
4 aules. Farem 2 aules a la planta baixa i 2 aules en un primer pis i d'aquesta manera podem ja treure els mòduls que hi ha a l'aparcament i en allà encara s'ha de decidir si anirà el primer d'ESO, el batxillerat, són aquestes decisions que encara s'han d'anar prenent. Però com que la idea és que a l'estiu aquestes obres estiguin fetes, a l'estiu, vull dir, al setembre o l'octubre, el batxillerat ja es podrà traslladar i això, aquest solar quedarà buit per iniciar les obres tan bon punt estigui ja fet el projecte i estigui tot. Per tant, al setembre-octubre del 2020 quedarà el solar buit, s'iniciarà el projecte i la idea és que cap al 2021, Isabel, tenies, no? La idea és que en aquest cas el gener del 2021 es pugui fer l'adjudicació i la redacció del projecte del nou edifici i per tant, per tal que es poguessin iniciar les obres del nou edifici aproximadament al setembre del 2021. Es preveu uns 10 mesos de construcció i això es preveu uns 10 mesos de construcció i això situa que en aquest cas preveiem, és un calendari molt ajustat, però que preveiem que a l'inici del curs 2022-2023, o sigui, per tant, dintre de 2 anys i mig, ja poguéssim disposar del nou centre. Aquest és una mica el calendari que posem estimat. És un calendari molt ajustat, sí que és veritat que sobre aquest projecte portem des del primer dia que ens vam incorporar a l'Ajuntament, és el que centra tota, en aquest cas, la prioritat de l'equip de govern i per tant des d'urbanisme també, juntament amb educació, serà des de ja és el projecte que estem dedicant-hi més temps i més dedicació. Una mica a grans trets és el que el nou projecte és el que ara us podem explicar i a partir d'aquí les preguntes que vosaltres creieu. Perdoneu, que la idea també és, un cop hi hagi el projecte, és obrir un procés participatiu amb tots els agents implicats, amb les AMPAs, amb el claustre de l'escola, amb el claustre de l'institut, perquè abans d'iniciar les obres i abans que s'acabi el projecte puguem tenir entre tots una miqueta l'opinió de com ha de ser aquest nou centre i aquest nou institut escola que és per Sant Pol i que per tant jo crec que com que serà de tots ens interessa tenir l'opinió de tots perquè ens surti el millor possible. Doncs res, això és tot. Sí? L'alcalde? Bé, sí. Bé, això és tot el que teníem previst explicar-vos. Esperem que no ens hagin fet pesats. La intenció no era fer-nos pesats, la intenció era explicar-vos al màxim i de la manera més amena. No sé si ho hem aconseguit o no, però en qualsevol cas, si ho hem fet, tot el fet està. I la propera intentarem millorar-ho. Res més, només agrair-vos l'atenció, agrair-vos que hàgiu estat atents a totes aquestes explicacions que han fet tots els companys. Crec que en 6 mesos hem fet una bona feina. N'hi ha moltes que es poden veure i que es poden explicar, n'hi ha d'altres que no es poden veure, sí que es poden explicar, però no es poden veure perquè és un tema de ho han dit molts dels companys regidors, hi ha hagut una feina d'aprenentatge i de feedback amb tot el personal de l'Ajuntament, que això val un temps per tal que ens coneguem tots i que puguem treballar de la millor manera. Crec que ho hem aconseguit, crec que hem de continuar fent-ho així i bé, aquesta és la primera de les moltes trobades que desitgem tenir per explicar-vos què és el que fem, perquè és una obligació retre comptes a la ciutadania i els que han dipositat la confiança amb tots nosaltres. Per tant, aquesta és la primera i en tindrem més. Passarem al torn de preguntes i aquí passo la paraula a en Marc, que sap qui ho ha demanat i quan pot fer-la. Gràcies. Bé, com a presidenta de l'associació Dones de la Vallalta, a veure, nosaltres hem rebut la notificació com a regal de Nadal que hem d'abandonar el pis on estàvem. Tenim la mala sort que estàvem
a l'edifici de Can Figueres, que ja ho han explicat, per emergències d'habitatge ho hem de desallotjar. Llavors, en aquest moment ens trobem amb una incertesa de que s'acaba l'any, comença l'any que ve, no sabem on estarem. Hem fet preguntes demanant una sèrie d'actualitzacions de la sala on ens envien, que fins ara, que jo sàpiga, era un traster d'aquí de les escoles de Santa Clara. Hem demanat, sisplau, que l'habilitin una miqueta, que l'adecuïn a les nostres necessitats. Creiem que potser s'ha fet sense saber bé les activitats que fèiem a les dones de la Vallalta. Som una associació de quasi 200 sòcies que fa activitats cada dia i cada hora, és a dir, 40 hores setmanals pràcticament. Llavors, enviant-nos a aquella sala compartida, oberta per tothom, ho veiem problemàtic, però no ens hi posem en contra, anirem cap allà si és necessari. L'únic és que volem saber quan, perquè avui precisament em preguntava una tallerista, jo el dia 27 tenia programades activitats, les podré fer? Dic, no ho sé, perquè no sabem el calendari aquest, de quan ens anirem cap allà. I segon, tampoc sabem si podrem pagar el lloguer d'aquestes sales, perquè no està clar el preu que tenen, perquè jo crec que no és el mateix un senyor que ve al poble a donar un curs de 4 o 5 hores, que evidentment se li pot cobrar el lloguer de la sala, a una entitat que està fent poble, que està fent activitats pel poble, que no en treu cap rendiment econòmic, sinó que les talleristes, evidentment, cobren el seu desplaçament i el seu temps, i segons com ens posin el preu d'aquestes sales, no podrem assumir-les i haurem de tancar. Vull dir, serà un mal negoci, crec jo que ha sigut despullar un sant per vestir-ne un altre, però bueno, ja ho veurem. Més que res, les dues preguntes clau, el temps del canvi, si ens adequaran la sala i si podrem pagar-ho. Gràcies. A veure, dues coses, Elisabet. Que jo recordi, ens vam reunir la setmana passada, vam dir que ho estudiaríem, aquesta setmana no hi ha hagut temps, hi ha hagut una sèrie de coses, és igual, compromisos que hi havia aquesta audiència pública que havíem de preparar, tindreu una resposta. Sabeu que no hi ha una urgència, no heu de marxar el dia, no sé quin dia us toca marxar. La notificació que deia 15 dies, però l'altre dia a la reunió ja ho vam parlar, que tranquil·les, que teníeu temps durant les vacances de Nadal, que no hi ha activitat, us podíeu traslladar tranquil·lament. Pel que fa a l'adequació dels espais, n'acabarem de parlar, doneu-nos una mica de temps, perquè ens vam reunir la setmana passada i ja et dic que aquesta setmana hem anat una mica de bòlit. Val? Bueno, jo es fa el tema de l'Institut d'Escola. No em pronunciaré la meva opinió sobre fer un Institut d'Escola 318, però m'agradaria fer palès que el col·lectiu dels mestres som un col·lectiu bastant menys tingut pel departament, etc. I m'ha semblat una mica fort que quan parlàveu de transparència, de democràcia, que és un tema que es porta treballant des que vau començar, i ni l'escola ni l'institut teníem ni idea de que hi havia aquesta idea de fusionar institut i escola. Penso que hagués estat molt bé que se'ns hagués vingut a explicar que hi havia aquesta intenció, escoltar quina opinió tenien els claustres i les direccions sobre la mateixa i després, i no critico si s'havia de fer, si no s'havia de fer, ja ho dic, us dono la meva opinió personal sobre aquest tema, però sobre les maneres sí, perquè penso que de la mateixa manera un altre dia, i ara m'ho invento, però podem dir, mira, escolta'm, senyors del futbol i del bàsquet, us fusionem i a partir d'ara anireu a no sé com. No està bé, jo penso que els primers interessats han de saber què està passant, què s'està coent i no trobar-se amb aquesta sorpresa. De fet, els pares tampoc ho sabien, quan es va fer la reunió amb serveis territorials no es va dir per quin tema era, potser si s'hagués dit quin tema era, les AMPAs o algun representant de l'AMPA s'hagués esforçat en poder anar en aquesta reunió.
I a banda d'això us volia preguntar, perquè fa molt temps que estem, el tema de l'Institut Escola ja s'havia plantejat en el seu moment, es va deixar de banda i sempre s'havia adduït que aquesta zona on voleu construir l'Institut Escola era un terreny rústic i que per això no es podria asfaltar. Això és el que se'ns va dir. Jo no sé si s'ha fet alguna reconversió o alguna cosa, però el que se'ns havia comentat quan s'havia parlat d'aquesta opció en el seu moment era que era un terreny rústic i per això fins i tot no es podia asfaltar i aparcàvem els vehicles allà amb la sorra. I ja està. Sí, et passo només un comentari. Soc jo el que s'acopla o què? En relació al que comentaves que si se us podia haver comentat abans el fet de tirar per aquesta via, s'ha fet en el moment en què teníem clars uns aspectes que no eren la part, diguéssim, més educativa, sinó que eren uns aspectes urbanístics. Els primers que van voler que s'assabentessin de que això es faria així vau ser precisament la comunitat educativa i no ningú més. I no ho vam poder fer abans perquè una setmana abans, només una setmana abans, no teníem la certesa per part d'urbanisme de que es podia aixecar una planta més 2. Per tant, el fet que no s'hagi comentat abans amb la comunitat educativa és perquè hi havia aspectes no educatius sinó urbanístics que condicionaven tirar endavant el projecte o no. A partir del moment en què tècnicament i urbanísticament és possible aquesta opció, es comunica a la comunitat educativa. Ens dieu, bueno, ens ho podíeu haver preguntat, és que no hi ha més opció. És a dir, quan dic que no hi ha més opció és o aquesta alternativa d'institut-escola o esperar 10 anys. I potser aquest ha sigut el nostre gran error, no ho sé, però consideràvem que 400 nens i nenes amb les condicions en què estan no es mereixien esperar 7 o 8 anys més. I vam dir, aquesta opció urbanísticament hi és. Al moment en què vam veure que urbanísticament podia ser, vam dir, doncs ara comuniquem-ho a la comunitat educativa. I entenc que és a partir d'aquest moment, ara, és a dir, ara s'ha pres la decisió, i ara a partir d'aquest moment és quan la comunitat educativa, tant l'escola com l'institut, té aquests 3 anys per realitzar aquest projecte. I a partir d'aquí és quan nosaltres ja demanem que la comunitat educativa plantegi i faci el projecte educatiu conjunt. Entenem que abans de poder garantir que es pogués fer aquesta opció no tenia cap sentit, perquè és que no n'hi havia cap alternativa. Si hem tingut 5 alternatives diferents, podíem haver preguntat quina creieu que és la millor, però és que no n'hi havia cap, o aquesta o l'altra. El nostre error, si considerem que és un error, doncs jo crec que no. Nosaltres havíem de vetllar amb la situació global del municipi i aquells nens i els mestres de l'institut creiem que no podien continuar d'aquesta manera i això és una opció. Jo reforçar 2 temes i donar resposta. A nivell de calendari, dir-vos que tot aquest projecte que estem posant sobre la taula estem parlant que en realitat fa 2 mesos que estem treballant. És prioritari des del minut 0, però fins al mes d'octubre la Comissió d'Urbanisme no ens comunica en quina situació està el projecte anterior. Per tant, ens reuníem, si no recordo malament, el dia 22 d'octubre i avui estem a dia 13 de desembre i ja estem aquí. Un cop parlat amb la Comissió d'Urbanisme, què és el que fem? És parlar amb el Departament d'Ensenyament. Plantegem i recuperem un projecte que ja fa
no record, 12 anys que ja s'havia plantejat a Sant Pol i que en el seu moment es va desestimar, i com una possibilitat perquè realment consideràvem que era una opció tornar a replantejar aquest projecte. I és el Departament d'Ensenyament primer que avala totalment aquesta proposta perquè és realment una urgència donar solució a aquest problema, i també és el Departament d'Ensenyament, i els companys ho poden confirmar, qui una mica ens marca com fer arribar el projecte a la comunitat educativa, però repeteixo, estem parlant de que això fa un mes i mig pràcticament, no? Això sobre, en aquest cas, el calendari, vull dir, com en aquest cas ens hem posat a les mans del Departament d'Ensenyament, però d'altra banda, i pel que preguntava sobre la classificació urbanística del terreny, vull dir, no et sabria dir en quina data, però aquest terreny està classificat com a equipaments, per tant no cal fer cap modificació ni de planejament ni cap pla parcial. Sí que és veritat que cal fer una modificació puntual i que Urbanisme ja ens ho ha avalat, que és per poder edificar planta baixa més 2, per poder obtenir el nombre de metres necessaris en la zona del camp de futbol. La classificació i la clau en aquesta casa urbanística permetia una planta baixa més 1. Ja tenim la confirmació, que això és el que comentava en aquest cas l'Albert, de la setmana passada pràcticament, que es podia fer una planta baixa més 2 i per tant tenim els metres suficients per poder parlar inclús d'un 3,18. Vull dir, fins aquí, és que hem treballat fins aquí, aquest és el punt en el que es trobem, i una mica jo el que m'agradaria traslladar és que tot just el camí comença ara. Entenem que a nivell de projecte educatiu segurament sou vosaltres, els professionals d'ensenyament, qui podeu valorar quin és el millor projecte, però és que en aquest cas penso que no hi ha opció. No tenir l'opció de l'institut ara per ara no existeix, perquè és una opció que com a mínim necessitàvem 7 anys, i l'única opció que tenim ara per poder resoldre el tema de l'institut és aquesta modalitat de projecte que és l'Institut Escola. Estem en aquest punt. A partir d'aquí jo penso que hem de començar a treballar conjuntament per veure la millor manera de portar-lo a terme. Quin avantatge tenim? No depenem del Departament d'Ensenyament perquè construeixi, serà l'Ajuntament el que tiri endavant el projecte. Per tant, com deia abans l'Eva, ara podem encetar un procés de participació per recollir les propostes dintre d'uns paràmetres d'un pressupost que ens haurem de cenyir i d'un nombre de metres que no podrem superar, per poder veure la millor manera d'encabir aquest projecte. Ho haguéssim pogut fer diferent? Segurament, però és que fa un mes i mig que caminem amb aquest projecte, tot i que era prioritari des del minut 0. No sé si he respost. Hola. Hola. M'agradaria fer unes consideracions prèvies i després fer unes preguntes, no perquè me les respongueu, sinó per provocar-vos una reflexió que us mogui a l'acció més endavant, si és possible. He sentit ara mateix el concepte de que aquests nanos estan en una situació molt complicada per el fet d'estar en aquesta situació, com parlant dels barracons, que jo els he dit barracons, no mòduls com vol el departament, com si fos un desastre, i poder és més definitiu amb el funcionament d'un centre educatiu les relacions dels equips docents que els espais. I ho dic a més amb experiència pròpia perquè vinc d'un centre on els espais eren un absolut desastre, però en canvi com s'entenia l'equip directiu i la coherència pedagògica era molt important, era passar per davant de tot. L'altra prèvia és que tenim per una banda un institut que treballa per projectes, que es planteja metodologies del segle XXI, tenim una escola que també està fent un esforç important, però les pràctiques ara mateix són diferents. Com treballa l'institut demana uns espais que són
diferents als que planificarà el Departament d'Educació, normalment. O sigui, poden caldre espais, per exemple, grans on fer treball i espais petits on reunir-se grups de treball d'alumnes. O sigui, hi ha unes necessitats arquitectòniques que són diferents. Això és el Departament d'Ensenyament, això encara ho comença a plantejar, però ho comença a plantejar de forma com de pilotatges. Aleshores, això està passant, a Tordària es van trobar el problema a l'Institut de Tordària, que també l'Ajuntament va recolzar molt, de fet va pagar l'edifici, va avançar l'edifici, que la directora es va trobar amb el problema de que sí o sí havien de fer un menjador que no s'utilitzaria, però en canvi aquell espai en metres quadrats no el podien disposar com a gran sala de treball comunitària. Coses així que la normativa limita, i això existeix. Aleshores, donat tot això, que també jo he percebut que els professionals docents de l'institut tenen un sentiment de que s'ha fet sense consultar amb ells, ja he rebut aquest sentiment. Les preguntes no retòriques, sinó com perquè serien les següents. Una, penseu intermediar precisament entre el projecte que farà el Departament d'Educació i l'aplicació normativa i les necessitats reals que planteja el claustre? En quant a espai, vull dir, no, ho dic perquè normalment no es planteja i quan passem la part urbanística per davant de la part de per què serveix aquell edifici, amb educació ens trobem amb edificis molt bonics però que després no et serveixen per allò que necessites. Llenço per la reflexió, no tant perquè em digueu ara, escolta'm, sí, farem això o allò altre. L'altre seria si planificareu uns espais de trobada per fer aquestes coses amb els equips. I l'última és si sou conscients que ara mateix, hi ha dubtes de com es gestionaran els espais d'esbarjo amb la proposta que hi ha sobre la taula. Els espais d'esbarjo. Sí, o sigui, aquests dubtes ja estan en l'aire, de com s'organitzaran els espais d'esbarjo dels nanos. Tu has dit que era per la reflexió, però jo, si vols, t'explico alguna de les coses que potser tampoc no m'he explicat, no? El fet que sigui un institut-escola vol dir que alguns dels espais, com deies, es comparteixen. Per exemple, el gimnàs és compartit. En l'edifici nou no es farà un gimnàs. En l'edifici nou no hi haurà un menjador. Però llavors la idea, ara que comencem, és veure com totes aquestes coses es porten a la pràctica. Sí que és veritat, per exemple, que al gimnàs podem mirar si es pogués ampliar, per exemple, o es pot fer educació física al pavelló que han fet fins ara, es pot fer educació física al camp de futbol que està allà al costat. Tot és gestionari, tot just ara comencem. Per tant, totes les propostes i totes aquestes reflexions jo crec que són benvingudes perquè pot ser que hi hagi moltes coses que a nosaltres se'ns escapin. I l'avantatge de que sigui l'Ajuntament el que posa diners, que després ja es tornaran, però que l'Ajuntament avança diners, ens permet decidir algunes de les coses que potser si fos del departament et diríem, mira, l'institut és aquest, si t'agrada bé, i si no també. Llavors aquí és on hem de mirar segons les necessitats que tingui, sobretot a l'educació secundària, que de fet ja en vam parlar quan vam anar al claustre de l'institut, que va venir el director de serveis territorials i els hi va explicar que abans de construir aquelles necessitats que hi haguessin, sense sobrepassar ni el pressupost ni els metres, tot allò que es necessités es podia posar damunt la taula. En el sentit que deies de l'esbarjo, a davant del nou edifici hi haurà un pati, perquè els alumnes de secundària puguin sortir a fer esbarjo allà. Tot no està planificat, vull dir, ja aniran sortint coses, però algunes de les coses no sé si te les he contestat.
No, és que no. És a dir, però l'esbarjo de secundària anirà al davant de l'edifici de secundària. El pati de secundària va a davant de l'edifici nou. Sí. Per tant, no has de combinar horaris, diguéssim. Hi ha com una percepció de que poder no és prou de metres quadrats. Mirarem. És el que s'ha d'acabar de mirar, a veure quants metres hi ha, sí. Ara estem començant. I pel que deies de coordinació entre la primària i la secundària, diguéssim que el departament sí que ens ha dit que el projecte no ha d'estar al setembre, sinó que és un projecte que va caminant i que s'haurà d'anar fent mica en mica, que tenen 3 anys i que si el 2022 no està acabat no passa res, vull dir, ja tenen maneres de funcionar diferents, igual que pot tenir educació infantil i primària, i estan a la mateixa escola. Perquè els 8-10 anys que comentàveu, normalment és una xifra d'anys que es calcula per la dificultat que tenen els ajuntaments en trobar els terrenys. El Departament d'Ensenyament normalment diu 4 anys, però normalment en 3 ho pot fer i l'execució de l'obra és rapidíssima. És d'aquello que quan es posen, quan entren les màquines, que a vegades entren al març o a l'abril, dius això no estarà al setembre, i normalment ja està al setembre. Bueno, no, ja. Ja, però el tema pressupost va sempre davant de tot l'altre. A mi se'm fa raro parlar en micro, parlo de primera mà, ja ho sabeu, pertanyo al claustre de l'institut i per tant parlo des del punt de vista d'un docent. Jo com a mare i com a ciutadana de Sant Pol era de les que estava completament d'acord amb un projecte d'institut-escola en el moment en què es va plantejar. Ara estem en un altre moment. Puc entendre i jo crec que serà una bona cosa, però realment no m'ha agradat ni a mi ni crec que a molta gent de la comunitat educativa trobar-nos amb una imposició. És una imposició perquè des del punt de vista de treballadors ens ha vingut al nostre cap a dir hola, què tal? Això serà així. Segurament, si això s'hagués pogut parlar haguéssim estat d'acord la majoria. Clar, la diferència entre fa 8 anys o 9 o 10 i ara és que ara hi ha un institut funcionant amb una plantilla i que s'ha pensat com a institut. Per tant, ara, per fer un institut-escola, cal fer un canvi de plantejament, que segurament serà un nou repte i un plantejament bo. Segurament, perquè és una cosa bona un 3-18. Però la meitat dels nanos aniran fora, per tant aniran als seus pobles, hi haurà un altre projecte i el nostre projecte com a claustre actual, a nivell de treballadors i de plantilla i de forma de pensar, queda modificat. Hi ha unes direccions que en el seu moment van acceptar ser directora d'una escola i ser directora d'un institut, que ara una de les dues haurà de plantejar-se ser directora d'un institut d'escola i l'altra deixar de ser directora. És cert que serà d'aquí 2 o 3 anys, però això ja està. Jo us puc dir que la reacció del claustre ha estat, ostres, tothom pensa el que pensa, però, ostres, pedagògicament pot ser interessant, però, uns quants no ho veurem, no sé com quedarà i, durant un temps tindrem unes incerteses com a projecte que afectarà els alumnes actuals i els propers. Farem el possible perquè som professionals. Llavors, com jo us conec i sé que aneu amb tota la bona intenció pel món, i és que estic convençuda, però sí que m'agradaria que, ostres, aquesta reflexió la féssiu. Ens heu solucionat, entre cometes, la vida, que heu solucionat un problema que hi havia sense preguntar-nos res abans, sinó venint un dia que ens van dir tal dia ens convoquen i venen l'alcalde, el cap dels serveis territorials, que mai a la vida ha vingut a un claustre,
I aquí teniu la solució, la proposta de solució, que és pràcticament l'única, al problema que tenim de l'edifici. Ostres, de veritat, que sé que d'aquí 5 anys estarem tots encantats, però sí que vaig pensar, això es podia haver parlat una mica, que segurament ens haguéssim posat d'acord i haguéssim arribat a aquesta conclusió, però la sensació és es decideixen les coses des de dalt. Em sap molt de greu, però la sensació ha sigut aquesta. Ja sé que no és la intenció, però sí la realitat com a treballadors, perquè ens hem trobat això. Ja està. Jo potser no s'ha entès quan he intentat no justificar, sinó explicar on s'ha arribat en aquest punt. I si vols podem fer un joc de rol, un joc ara mateix, de dir, i tornem, rebobinem enrere una setmana i posem sobre la taula. Mireu, hi ha una opció d'esperar-nos 8 anys o de fer això. Decidiu. No, jo et proposo l'exercici. Decidiu. Quina... No. No us... Sí. Em permeteu, jo que no soc d'ensenyament ni em ficaré en temes pedagògics, ni en claustres, ni de més, perquè sabeu que no en tinc ni idea. Jo una mica, suposo que el que es vol transmetre a l'Esbert és el següent. Hi havia dues opcions. O no tenim institut, i vol dir no tenim institut, és que no tenim ni els terrenys, perquè no són ni de titularitat municipal, ni por asomo, ni estan urbanitzats. Quan tenim ja un institut funcionant amb 400 nanos increixendo, o s'arriba a un acord polític, tàcit, econòmic i urbanístic per donar una sortida. Una, la que hi havia. I aquí hi havia 3 elements que jugaven. No els claustres, desafortunadament us haig de dir, no els claustres, no. El departament s'hi venia, sí o no. 2, els altres municipis implicats, se'n sabria en aquest cas, s'hi venia, sí o no. I tercer, l'Ajuntament tenia 600.000 euros per començar a engegar això i condicionar el 50% del pressupost d'inversions de l'any següent en pla d'estabilitat per començar a fer moure la roda, sí o no. Quan es van alinear les 3 línies i el departament va dir sí, Sant Cebrià va dir sí, i aquest govern es va sacrificar i va dir sí, doncs vam dir ja tenim una solució. A partir d'aquí, tot l'altre, teniu la meva comprensió. No els claustres, clar, perquè la pregunta és... No, escolta'm una cosa, la pregunta és, hi ha alguna alternativa? Però és que les formes, t'ho admeto, si no t'han agradat les formes, jo t'explico per què hem arribat a aquestes formes, que potser no t'agraden i tens raó. Jo el que t'explico és que per nosaltres hi havia 3 dificultats, una urbanística, una econòmica i una altra política amb el municipi veí. Jo sí. Em permeteu? Em permeteu?
em permeteu, perquè em sembla que estem iniciant aquí un debat que nosaltres enteníem que és un debat que hem d'encetar d'una forma amb la comunitat educativa. La veritat, no és cap imposició. Jo el que m'agradaria és poder transmetre la idea de que en cap cas la nostra idea, que aquest projecte és una imposició. Jo em sembla que no estem en situació en aquest moment dintre del municipi per debatre alternatives. Jo penso que no tenim alternatives. Jo penso que en aquest moment, i aquí trobo a faltar, a part dels docents, que puguin haver-hi representants dels pares i de les mares, de les famílies, que contínuament ens fan arribar que els seus fills estan... Clar, Marissa, em deixes acabar? Perdoneu, és que jo no voldria encetar un debat perquè penso que realment hem de poder fer un procés de participació perquè tot això es trobi la millor manera. El que m'agradaria transmetre és que en cap cas per part d'aquest equip de govern no pretenem gestionar una imposició, sinó gestionar una solució, perquè em penso que no estem en situació de debatre alternatives, perquè alternatives, malauradament, no en teníem. No estem debatent quin és el millor projecte, és que no hi ha alternativa en aquest moment. En aquest context és el que ens hem situat. Abans he dit que aquest procés comença el dia 22 d'octubre, quan ens expliquen el per què el tràmit urbanístic de l'altre projecte estava suspès. No fa, és que fa un mes i 10 dies, vull dir que tot just comencem el projecte i em sembla que el que estem debatent ara ho hem de fer-ho en un context que el projecte viure-ho com una solució. Nosaltres ho veiem com una solució i així ho posem com a proposta. Que us hagués pogut potser pensar, o potser jo penso que abans teníem un altre escenari i ara malauradament, des que ens hem incorporat com a equip de govern, hem hagut d'explicar que l'altre projecte i l'altre escenari no existeix, que no era una realitat. I, per tant, l'única solució que podem aportar en aquest moment, i que en aquest cas, abans ho comentava l'Albert com a regidor d'Hisenda, el que fem en aquest moment és que les prioritats, en aquest cas, i tot l'esforç d'aquest mandat econòmic es centrarà en aquest projecte. Imposició cap. Vull dir, només això, que comença el camí. Jo penso que hem de trobar la millor manera per encaixar-ho. No volia dir res. Jo primer, felicitats per fer aquesta jornada que jo vaig fer, referència a l'Ajuntament. M'ho trec? És ella, diu. Bueno, primer, que està molt bé que es faci, però a mi m'ha faltat una mica que s'expliquessin les línies mestres de cada àrea de l'Ajuntament, que jo crec que ha faltat sempre i esperava que ho tinguéssiu. No sé si ho teniu o no ho teniu. Si no ho teniu, ja que estem tan a favor de la participació ciutadana, potser estaria bé fer les línies mestres de cada àrea pel poble a partir de la participació. Crec que és important. Llavors, dues preguntes. Una és sobre l'habitatge social, si un criteri és que estiguin empadronats a Sant Pol o és per gent de fora o no, perquè no està clar. I l'altra, ja que es parla tant de l'institut, a mi el que m'interessa és les places de pàrquing. Heu pensat posar-les a un altre lloc o desapareixen? Perquè crec que és un problema bastant important pel poble les places de pàrquing i aquí se'n treuen moltes. Marc, en relació amb el tema que comentaves de les línies mestres de quina és l'acció de govern que es vol fer, avui no era això, estem elaborant un PAM, que és el Pla d'Acció Municipal, que intentarem que durant el primer trimestre de l'any que ve presentar-lo. Per tant, està en la línia de fer-ho i de fer-ho públic, evidentment, quan tinguem aquest PAM. El tema dels habitatges, li passo la paraula a la Gemma, que t'ho explicarà. I en relació al pàrquing, no ens enganyarem. Si va això, no hi ha places de pàrquing. Aleshores, el que hem de fer, primer, hi ha el parc del litoral al costat, i el que hem de fer és fomentar deixar el cotxe a casa.
I ho estic fent molt genèric, però hem de fomentar polítiques de la vida més saludable i anar caminant. També és veritat que el fet que aquesta escola-institut sigui pels nanos i les nenes de Sant Pol, sí que hi ha certa edat que encara han d'anar els pares o els avis o els tiets fins a l'escola perquè els han d'entrar fins a classe, però l'ideal és que certes edats dels nens, sent de Sant Pol, vinguin a l'escola caminant. I això és una feina que això també és una feina que nosaltres l'hem de treballar i fomentar-ho. Sí. En qualsevol cas, el que vull dir... Sí, buscarem alternatives i inclús solucions de mobilitat que en David ja hi està treballant per poder facilitar tot el trànsit rodat en allà, però no ens enganyarem. Hi ha menys places, per tant, si no les podem crear de noves, buscarem alternatives. Que seran més lluny? Sí, seran més lluny, no ho negarem en cap moment perquè la realitat és aquesta. També és veritat que prioritzem l'escola, l'Institut Escola, que aquí que hi ha potser 30 o 40 places d'aparcament, que sacrificar-ne la meitat. Sí, és així. Sí, caldrà estar empadronat, un mínim de 6 mesos, pels pisos d'inclusió social. Sí. Els de carrer Habana són 3 pisos molt petitons, 2 pisos tenen una habitació, el següent, l'altre té 2 habitacions, són molt petits, són per 2 persones, 3 persones. Un és per 3 persones, l'altre és per 2, per tant no seran per atendre famílies, per això la necessitat dels altres pisos, perquè són pisos un pèl més grans, d'acord? I sí, mínim 6 mesos d'empadronament. pedagògica, l'escola per saber els pros i els contres i poder decidir que ens estem oblidant de la pedagogia, un institut que ja funciona i una escola, per lo que dèiem abans de les línies pedagògiques, que és molt complicat. Normalment el que fan és anar ampliant les escoles fins als 16. És un cas complicat aquest, que no és lo normal. I que quan va venir el senyor director de serveis territorials ja va estar parlant, per exemple, us dic les afectacions a l'escola, que hi havia l'horari de l'aula de psicomotricitat, que ens oblidéssim de fer la psicomotricitat al gimnàs, per exemple, ja ens va moure el menjador i la cuina, ja ens va tancar els despatxos i ja va organitzar l'escola així molt a la lleugera. I és que et vull dir que no és un tema que ens puguem prendre a la lleugera i que hagués estat bé, ja ho vam comentar, jo penso que tots, i fins i tot haver obert un debat a nivell poble, perquè penso que és una cosa que poder val la pena esperar-se, o no, no ho sé, però que és una decisió que potser es podia haver pres entre tots. Ja està. I és que treu un debat sobre si sí o si no, és que és molt complicat. Vull dir que un debat pedagògic ha sigut super ric, jo penso, per tothom. I ara ja no estem a temps perquè tenim aquí. No, que si ara heu tingut l'ocasió de no tenir res a tenir una escola, ben fet que heu fet els tractes que heu fet. Si la podeu pagar, clar. Bé, doncs jo crec que ens hem passat una miqueta del que ens havíem proposat, però valia la pena allargar-ho. Tot el que heu dit ho recollim.
A mi personalment em sap greu que us hàgiu pres com una imposició, he vist la paraula imposició, crec que mai hem tingut aquí l'esperit d'imposar res, senzillament era l'única opció i doncs, en aquest aspecte doncs, intentarem readreçar-ho perquè, sisplau, no ho veieu com una imposició, perquè mai ha sigut aquesta la intenció. La intenció sempre ha sigut buscar una solució a un problema que fa uns quants anys que arrosseguem. D'acord? Moltes gràcies a tothom i bona nit.